Ha arribat el dia. Avui comencen les festes de la Mercè amb el doble concert de RAC 105. Podeu venir amb qui vulgueu al Palau Robert de la Diagonal a partir de 7:45 de la tarda. Perquè podreu gaudir amb les actuacions en directe dels manresans Gossos, que presenten nou disc Zenit. I per acabar la nit, la música de Festa de Gertrudis amb el seu darrer treball, ara Volual. Recorda, comença la Mercè amb RAC 105.